Moment de mirar el sol o des de la terra observar. Josep Mayol, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Jo deia abans de presentar-te que mirarem el sol i les estrelles, sí, perquè es pot mirar tot, no? Es pot mirar el sol, que també és una estrella, i les altres estrelles i els planetes que tenim al nostre voltant. Es pot mirar Mart, Saturn, i el sol és un objecte que últimament ens està donant moltes alegries. Per què? Perquè ofereix activitat. No és una bola monòtona i avorrida de color groc o blanc, depèn de com es miri, o vermell, i últimament ens dona molta activitat en forma de protuberàncies, en forma de raig d'hidrogen que surten alterats pel camp magnètic, que formen bucles al seu voltant, i a més el Sol és un objecte, per una banda, perillós, perquè mai no s'ha de mirar directament, mai, perquè hi ha hagut moltes desgràcies per, i en canvi es pot mirar amb uns simples prismàtics. S'agafen els prismàtics, es col·loquen damunt d'un tres peus d'una càmera fotogràfica, i aleshores s'agafa un paper i amb el paper es projecta la imatge del sol aquí. En cap cas no s'ha de mirar els prismàtics amb els prismàtics del sol, perquè això és ceguera segura. I com a mínim, perquè si mires el sol amb un telescopi et pots quedar mort a l'acte. La llum del sol et deixa el cervell i et deixa sec. Però si hi ha la manera més segura de mirar el sol és per projecció, és a dir, la llum del sol que entri a través de l'ocular del prismàtic, que surti per allà on es fica l'ull i que es projecti aquí. I aleshores es fica això, s'enfoca ficant-ho a la distància necessària perquè per enfocar bé la rodona del sol, i queden projectades les taques solars, que és el que es pot veure quan es mira el sol amb un filtre. I això ho podem fer amb alumnes, precisament vosaltres ho heu fet, no? Nosaltres ho hem fet amb nens petits, i si es disposa d'un telescopi com el que disposem nosaltres, que és un telescopi que ja és molt vell, molt antic, però bueno, aquest és un altre tipus de telescopis, que és un telescopi solar. Aquest telescopi no hi ha cap perill de mirar el sol, perquè només es pot mirar el sol amb aquest telescopi. Però ja arribarem, eh? Si et sembla, anem per parts? Sí. Avui ens vols parlar de diferents coses? Sí, això és... aquí estem veient una cosa que ens ha de deixar bastant impressionats, perquè nosaltres estem acostumats a dir que la nostra galàxia és com una ensaïmada gegantina, però això és com una pilota farcida de... Farcida o no? L'ensaïmada farcida o no, Josep? Absolutament farcida. Absolutament farcida de pols i d'estrelles i de forats negres. Aquesta és la galàxia més gran del nostre grup, la galàxia més gran que hi ha a prop nostre. És una galàxia que té un nom tan prosaic com M87. És una galàxia que té un 30% més d'estrelles, té 4 vegades més estrelles que la nostra galàxia, i té un 30% més de diàmetre. És una galàxia supergegant el·líptica que a més se li ha detectat un jet de matèria, perquè té un forat negre gegantí en el seu nucli, i nosaltres tenim molta sort de viure on vivim, que és a la nostra Via Làctea, a la nostra galàxia, perquè en aquesta segurament no hi podríem viure, perquè aquesta galàxia hi ha poques regions on s'hi fabriquin estrelles, i és tot un conglomerat de gas i pols gegantí, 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 que està a uns 50 milions d'anys llum de la nostra galàxia, i és una galàxia gegant. Aquest és el Sol, l'activitat solar de fa 8 dies. D'unidó, no? Sí, quan veiem una d'aquestes espícules, quan veiem una d'aquestes fumarades de color que aquí semblen negres, hem de pensar que la Terra, aquí hi cabrien unes 200 o 300 vegades la Terra aquí dintre. Això és activitat solar de la superfície del Sol, que són regions molt intenses, on el gas hidrogen, per començar, surt i després torna a caure pel magnetisme. Ens hem d'imaginar que el Sol és un imant milions de vegades més gran que la Terra. El Sol és com un imant enorme, que les coses que intenten sortir, l'hidrogen, el gas que intenta sortir d'ell, torna a caure, perquè és com un imant que la treu per una altra banda. Aquesta és curiosíssima, perquè
Aquest puntet que hi ha a la part superior dreta no és una taca solar, és l'Estació Espacial Internacional projectada, i el puntet que hi ha al seu costat és l'Atlantis quan s'anava a acoplar a l'Estació Espacial Internacional a mitjans del mes de maig. Aquesta és una imatge curiosa que, també per curiositat, en aquest moment el Sol no presentava ni una taca. Per això he dit abans que el Sol era avorrit, perquè quan el Sol no té taques es veu tal com es veu aquí, totalment groc, totalment sense res, sense activitat a la fotosfera, que la fotosfera, entre parèntesi, que és la superfície del Sol, que està a 6.000 graus. A l'interior del Sol és una gran central nuclear que està a 15 milions de graus, i és d'on surt l'energia de la qual vivim nosaltres. M'agradaria fer una altra reflexió sobre com ens deixa viure el Sol, perquè tot el que nosaltres fem està proporcionat pel Sol. Quan, per exemple, nosaltres ens comprem qualsevol bolígraf, quan posem benzina al cotxe, tot això és petroli. I aquest petroli és energia del Sol acumulada en els arbres de fa milions d'anys. Val la pena fer reflexionar sobre això. És a dir, el Sol és tan necessari, no només ens permet menjar plantes i menjar animals que mengen plantes, sinó que, a més, ens permet la nostra qualitat de vida. Tots els plàstics provenen d'arbres alimentats pel Sol de fa milions d'anys que van ser convertits en petroli, i aquest petroli va ser convertit en plàstic. Ara sí, estem veient les fotografies. Com podem mirar el Sol? Aquestes fotografies, aquí tenim aquest telescopi solar, exclusivament solar, de la marca Coronado, que és un telescopi que només es pot veure el Sol amb hidrogen alfa. És a dir, quan un mira el Sol amb aquest tipus de telescopi, només veu una bola vermella, això sí, molt important i molt interessant, amb protuberàncies. És l'única manera de veure les protuberàncies. És a dir, aquestes protuberàncies que surten del Sol, tot això que he dit dels gasos que surten, si no es té un filtre adequat, com que són tan tènues, és gas, no es pot veure. Aleshores, aquí tenim un grup d'alumnes allà al pati de l'escola mirant el Sol sense cap mena de perill. I aquesta és l'altra manera de mirar el Sol, amb un filtre adequat posat a l'embocadura del telescopi. Aquest és un telescopi nocturn, per entendre'ns. Aquest és un telescopi per mirar-se les estrelles de nit. I aquesta tapa que hi ha, que sembla un mirall, és un filtre que només permet passar